Marta, Fabián, ya tenemos un resultado. Santi, por favor. Cristina, Fina, no sé si aquestes dues receptes vos serviran per passar a la següent fase. Penseu que nosaltres ens hem divertit molt en el vostre ritme de feina. Vale? No sé si vos servirà per arribar, perquè la veritat que hi ha hagut bastant de fallos, també el postre, però també els ha tingut Menorca. Se m'ha caigut tot a terra, però de seguida he pensat que endavant i fer el que es pogués fer. Ells el tenien més ben cuit i les crostetes estaven més ben cuites que les nostres, eh? Però no els han tret. I pensava, bueno, doncs per aquí igual, en els jutges igual diuen, escolta, doncs aquestes els han tret i anem a valorar això. He començat amb la seguretat de la primera prova haver fet guanyar el comodí. El plat principal us ha anat mitjanament bé. Tampoc no és que hagi estat el millor que ha passat per el programa, però bueno, ho ha servit per guanyar la prova. A gelar l'heu clavat, però per a passar los quarto, que era el manco, i vist ha presentat algo. Vosaltres no heu presentat res. Dit això, jo com a jurat m'afrena bastant a l'hora de passar la final. Concursantes, la pareja que pensamos que tiene que pasar a la siguiente prueba por su trayectoria en el programa es la pareja de... Ciudadela. Noelia, Dimas. Pues ha estat una alegria immensa, la veritat. Primer perquè no ens ho esperàvem. I ja quan ens han dit que passàvem a la semifinal, doncs imagina't. I bueno, nosaltres hem tingut la sort que potser hem tingut diferents valors per poder passar a la semifinal, però jo crec que tots han sabut estar on tenien d'estar, igual que nosaltres.